Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem d'arxius, de documents, d'història i ho farem precisament amb en Joan Soler. Sí, ell és el director de l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa i també el president de l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents de Catalunya. Doncs comencem a arxivar? Som-hi. Doncs és el moment de donar la benvinguda al nostre convidat, Joan Soler. Què tal? Benvingut a l'Entre 3. Sí, gràcies, bon dia. El que hem de fer d'entrada, perquè hem posat un toc de color, o tres tocs de color al nostre plató, i sempre demanem als convidats que ens diguin el per què. Taronja, groc i verd, per què aquesta combinació? Bé, aquests tres colors els tinc marcats des de fa molt de temps, diguem-ne, ferro i foc, des de l'època en què vivia a Tívoli, fa molts anys, sí. Vaig estar un any vivint allà, i des de l'habitació únic que tenia, les tardes sempre entrava en aquests tres colors. O sigui, no veia el color blau, pròpiament del cel, i amb el reflex que feia els vidres, sempre il·luminaven la paret aquests tres colors. I des d'aleshores doncs, sempre els he trobat una aprecia especial. Doncs amb aquest ambient, amb aquesta ambientació, passem a l'altra pregunta. Sempre fem que els nostres convidats portin un objecte, en aquest cas també tres. Què has portat perquè tenen un denominador comú o un nom propi comú? Això mateix. Bé, tots tres són llibres de l'escriptor Umberto Eco i són l'origen del problema, sobretot el del mig. Jo em vaig llegir aquest llibre quan tenia 14 anys, sí. Per tant, puc dir que és la meva primera novel·la adulta que vaig llegir. Hi ha llibres, suposo que millors o pitjors, però aquest realment en aquell moment em va marcar moltíssim. I jo crec que és a partir d'haver llegit aquest llibre que jo vaig acabar doncs, dirigint-me cap a estudiar la història, el món dels arxius i totes aquestes coses. Els altres dos són bueno, simplement un exemple de que a partir d'aleshores em vaig dedicar a col·leccionar llibres d'Umberto Eco i a llegir-los. No? Ja han de tenir doncs, una setantena o així, wow. En diferents idiomes també i tot plegat. I bé, triant aquests dos, Els límits de la interpretació, que no és pròpiament una novel·la, és un llibre tècnic, però que va molt bé per aquells que comencen a veure complots o coses estranyes en el món, per veure que les interpretacions sempre tenen límits i que hi ha un moment en què has de parar. I has de dir, bueno, aquí depèn d'una decisió i ja està. I per els que es dediquen a això, a creure en els grans complots i en els grans problemes internacionals, Construir a l'enemic, que és un dels últims llibres que ha escrit Umberto Eco, en què bueno, el primer capítol és molt clar i molt d'això, diu, bueno, tothom necessita un enemic per crear la seva pròpia identitat. I en aquest sentit doncs, és sempre molt, molt il·lustratiu, Umberto Eco. No és tant el que pugui dir a vegades, sinó simplement que és un exercici mental molt útil. No? Com aquell qui surt a córrer, doncs jo llegeixo llibres de l'Eco per expandir la mente, digueu-me així. No, no, ja ens agrada. Per tant, acompanyats, com dèiem, d'aquests tres colors, a l'hora sí. Que d'un gran dels grans com és Umberto Eco. Ara sí, Joan, comencem ja... Comencem a situar una mica la gent perquè, aviam, paleògraf i diplomatista per l'Escola Vaticana de Paleografia Diplomàtica i Arxivística. Aviam, paleògraf i diplomatista... Pels terrenals, què és això? La paleografia és la ciència que estudia les lletres antigues, d'acord? Les que s'utilitzaven doncs, a la documentació essencialment medieval, des del Renaixement doncs, que van darrere, posem-ho així. I la diplomàtica és la ciència que s'ocupa de validar que qualsevol document de qualsevol època sigui autèntic o no. De manera que, si és autèntic, tu pots utilitzar aquell document doncs, tant per fer investigació històrica com per explicar qualsevol veritat o fer qualsevol tipus d'investigació. En canvi, si determines que és fals o que és suspecte o que té qualsevol altre problema, doncs, aleshores l'has de retirar i no ha de ser diguem-ne, valorat o utilitzat. I a l'Escola Vaticana, això també mereix una explicació. Sí, això. Bé, això és perquè... Només es fallar, només es deu fallar, potser, no? No. Hi ha tres o quatre escoles arreu del món on es faci aquest tipus d'estudis tan aprofundits, perquè són dos anys intensos dedicats a això, i l'Escola Vaticana doncs, té una llarguíssima trajectòria des de l'any 1884, i l'anterior director de l'Arxiu Històric, en Pere Puig, hi havia anat de l'any 80 a l'any 82, i jo, doncs, com que venia amb aquest món medieval a sobre, clar. Vaig decidir que el mestre, jo no el puc superar, però almenys puc mirar d'imitar-lo, i me'n vaig anar a Roma doncs, 3 anys a estudiar això. Sí, sí. Vivint al Vaticà o vivint a Roma?
No, no, vivia a Roma, al Vaticà. No es pot viure. Allà no s'hi viu, no sé que siguis, diguem, de... El mundillo. Exacte. Però vas poder entrar en algunes parts que normalment no estan obertes al públic, suposo. Sí, sí, però tot així, tot està molt, molt regulat, això. Però per dir-vos que tot i haver anat a estudiar a l'Escola Vaticana d'Arxivística, perquè també hi vaig estudiar allà, veure l'Arxiu Vaticà el vam veure dues vegades, d'acord? I veure el que són els dipòsits, i sí que veus les sales de consulta, però els dipòsits és una cosa que s'ho mesuren bastant per anar-ho a veure. Sí. Vaja, deixem el Vaticà per un moment, tornem cap a Terrassa, director de l'Arxiu Històric de Terrassa. Què hi ha a l'arxiu? Què és, en definitiva, l'Arxiu Històric de Terrassa? Bé, l'arxiu el que hi ha essencialment és això, patrimoni documental, que és el que determina la llei de patrimoni que hi ha d'haver en els arxius, i com a documentació el que hi ha és simplement informació que ve traslladada des de qualsevol època. D'acord? Aleshores, l'Arxiu de Terrassa té una llarga trajectòria, la més sòlida d'aquests darrers 40 anys, però ja ha existit des de l'any 32, en què va començar a haver-hi arxivers, i durant tot aquest període de temps s'ha anat acumulant documentació de molt tipus i molt origen. A part de la documentació de l'Ajuntament de Terrassa, també la més històrica, lògicament, hi ha documentació de fons d'empreses, de fons de comerços, fons d'associacions, fons de persones, de famílies, fons de grans institucions, bé, una mica de tot, el que vulgueu. Però essencialment el que hi ha és informació. Mm-hmm. Informació antiga, però que pot ser utilitzada per moltes coses. I aquesta informació, el tipus de persones que venen a consultar-la, són més professionals o més particulars? Quin perfil hi ha més? La veritat és que els darrers anys hi ha hagut un canvi molt substancial. El que era essencialment abans l'usuari de l'arxiu era això, l'investigador, l'historiador, gent que feia aquest tipus de recerca a nivell, doncs, més que professional, però també universitari. Però ara ve molta gent, diguem, de ciutadans de carrer que venen a veure els seus propis orígens o fer el seu arbre genealògic o a saber coses, curiositats, però també gent que ve a utilitzar la informació per molts aspectes que poden tenir, diguem, una utilitat ben quotidiana, com jo, gent que està escrivint novel·les i ve a inspirar-se allà amb documentació, gent que està reconstruint la gastronomia antiga i de Terrassa i ve allà a veure què és el que es menjava realment a Terrassa, gent que es dediquen a això, a reutilitzar la roba o el que sigui, venen a veure com eren els inventaris antics i quina roba s'utilitzava i què fabricava, com reutilitzava la roba a les empreses antigues. Bé, venen a buscar idees, no? Uh-huh. I en aquest sentit, ja dic, ja no és ni l'erudit clàssic, aquell que ve de les ulleres i tal, aquella imatge, aquell lloc comú que tothom té al cap, sinó que ve gent una mica... En aquest sentit s'ha democratitzat molt el que és el servei d'arxiu i lentament, això sí, costa una mica, l'estem... desacralitzant, o sigui, la imatge de temple mica en mica va desapareixent. Però feia com... No? Sí, fa respecte, perquè no és una cosa que la gent pugui venir directament a interactuar amb els documents, a vegades necessiten mediació. No, tu no vas a la biblioteca, agafes els llibres i no mires. Clar. En canvi, allà necessites algú que t'expliqui una mica que et guiï. L'àmbit més consultat, que seria Riuades, Guerra Civil, on... Mira, sí, va per èpoques, l'any de les Riuades, que es va commemorar el 50è aniversari fa un parell d'anys, va venir molta gent a consultar aquest tema, però essencialment és molt Guerra Civil. És una cosa que, malgrat passar 75 anys, interessa moltíssim i la gent ve a consultar molt això. I llavors l'altra cosa que es ve a consultar molt és la documentació notarial, que és una de les més antigues que tenim, i que és útil per això, perquè és que reconstrueixen el seu arbre genealògic, gent que busca doncs, propietats antigues dels seus parents, o simplement que fan investigació de masies, o de la Terrassa medieval, o d'altres entorns. I també teniu, em sembla que penjats i digitalitzats, totes les sessions plenàries de l'Ajuntament, oi? Exactament, sí. I això consulta algú, això? Sí, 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 hi ha moltes, tenim molta consulta per internet, des de que ho vam, diguem, instaurar farà 3 o 4 anys. Diguem, la consulta telemàtica ha pujat de manera exponencial, és molt l'accés que tenim des de fora, perquè també hi ha un canvi de cultura de treball en el que és l'ús de la informació. Hi ha la gent, abans de venir a consultar in situ, ja et pregunten si tenim o no tenim, què teniu digitalitzat, què no teniu, i en base a això, aleshores, és quan el presencial ve i... Però tota aquesta informació està indexada? O sigui... Sí, sí. Ah, sí, sí, tu pots mirar, no molt. O sigui, no t'has d'empassar tot el ple? És una bona pregunta. Podria estar més indexada, i tant, però això és una feinada, diguem-ne, molt, molt gran. Més pròpia de documentalistes que no pas d'arxivers, en aquest sentit. El document més antic que es conserva? El document més antic és del segle IX, que és un fragment de còdex manuscrit d'un llibre
que està escrit amb escriptura visigòtica. Això vol dir que no pot ser del segle X, perquè a Catalunya la visigòtica es perd en aquelles dates. I és un fragment de còdex que va sortir en un llibre notarial allà. I bueno, hi ha hagut gent que l'ha investigat i ja considera que és d'aquí, de la Seu d'Ègara, no? Uh-huh. Que els llibres que es devien escriure aleshores, aquí. Estem parlant de l'arxiu històric, però potser els nostres espectadors diran l'arxiu històric, l'arxiu municipal, evidentment no és el mateix, però quines diferències o semblances hi ha? Quan hem d'anar amb un, quan hem d'anar amb l'altre? És molt senzill, tot i que hi ha molts noms, en realitat, com que hi ha aquest problema de que tothom ens pregunta què som i què no som, vam crear la marca d'Arxiu de Terrassa perquè tothom ens entengués. Arxiu de Terrassa, què hi ha? Essencialment hi ha l'arxiu municipal, diguem-ne, descrit per un reglament que s'aprovava l'any 2004, del qual hi pengen dues peces. L'arxiu administratiu, que gestiona tota la documentació fins als darrers 30 anys, que produeix l'Ajuntament de Terrassa, i l'arxiu històric, que és de 30 anys endarrere. I això és el que també la llei d'arxius determina. D'acord? Però bueno, a la pràctica som una mateixa, som diferents accions que treballem coordinadament, perquè si no, no funcionaria la cosa. Què passa? Que actualment a l'arxiu administratiu també hi ha l'arxiu fotogràfic. D'acord? I allà tota la fotografia antiga l'estem centralitzada allà per totes les consultes que hi ha. Fa més d'un any, si no recordo malament, es veu fer el trasllat del carrer Pantà. L'edifici encara està de és llarg. El trasllat fa 3 anys que el anem fent, en el sentit que primer s'hi va traslladar la llum, que vam estar un any sense llum, o sigui, teníem una llum però no teníem l'oficial, llavors vam posar el mobiliari i llavors faltava una gran partida per posar els armaris compactats, que són els armaris on hi va la documentació. Això s'ha pogut posar ara aquest Nadal i ara això ens permet poder fer el trasllat ja. Però encara no hi sou físicament allò? Físicament encara no, però aquest any hem vist la llum, jo crec que al mes de juny. La llum, que és tricolor també? O quin... No, de fet l'edifici és blanc, és bastant minimalista tot. I en allà, quan estigui complet el trasllat, també anirà l'administratiu o només el... Només l'històric. I per què no s'unifica i es porta tot perquè, allà? Perquè, tot i que l'edifici és molt gran, la documentació que tenim és realment ingent. Vull dir, el fet de construir el nou edifici era una necessitat l'any 2004, d'acord? Hem anat subsistint aquests 10 anys com hem pogut. I llavors la part d'arxiu administratiu en realitat també té molta documentació. Però és que, a més, l'arxiu administratiu necessita estar molt a prop també de les oficines, perquè a part de, diguem-ne, custodiar o gestionar els papers més immediats, també s'ocupen de tota la gestió de la documentació electrònica, que és un món també molt arxivístic, però és immens i necessita una altra entrevista. I amb el nou arxiu, allà, amb això què hi guanyareu, amb la nova ubicació? Què s'hi guanya? Home, suposo que el gran valor de l'edifici és que visualment potser serem més comprensibles, la gent dirà, ai, aquell arxiu, doncs, o sigui, en aquell edifici hi ha l'arxiu. La idea que tenim és que allà tot el que és el concepte de la història de Terrassa o de la pròpia història, de la pròpia identitat, doncs tingui un referent, d'acord? I allà doncs es pugui venir tothom i pugui fer el que necessiti. Lògicament, a part de la part més pragmàtica de tenir més espai, perquè podrem encabir fins a 21 quilòmetres de documentació, que no és poc, ara traslladarem 6,5, d'acord? Vull dir que tenim capacitat per molt més. Llavors l'equipament també té uns dipòsits específics per la fotografia, amb unes neveres, és molt més espaiós, més agradable per treballar. Té molts avantatges. Esperem, doncs, la inauguració properament cap allà al mes de juny, o si no, per Festa Major, que també seria una molt bona excusa. Bueno, si tot va bé, per mes de juny farem la inauguració més institucional i per Festa Major l'estem preparant grossa, per tant, farem una presentació ciutadana. Notícia, doncs. Ara dèiem, a l'arxiu hi trobem documents, hi trobem referències, però com es fa tota aquesta tasca de datació, d'identificació? Perquè Déu-n'hi-do, no sé pas fàcil. A veure, fàcil, clar, sí, d'entrada no és fàcil mai, però seguim uns protocols, diguem-ne, d'actuació. Tenim unes fitxes, doncs, de descripció que estan molt ben pautades a nivell internacional i que nosaltres utilitzem, que en diuen fitxa ISAT, és un nom molt tècnic, i bueno, ja treballem la documentació per anar omplint aquesta fitxa i perquè tota la documentació que ens arribi estigui descrita de manera més homogènia. Vale? Aleshores, s'arriba, es fa un primer tractament, es neteja si la documentació ve bruta, es desinfecta si cal, perquè a vegades també arriben coses, diguem-ne, molt florides. Llavors has de fer un bon tractament, després entrem a fase d'ordenament, classificació i descripció és la part final, que és la part més d'investigació, no? I té una part molt, molt divertida, això, els arxius, encara que no ho sembli, i és que cada dia vius una història diferent. Sí?
perquè qualsevol documentació que t'arriba et reporta a una situació... Sí, sí, no pares. És una professió fantàstica en aquest sentit, no gens avorrida. I com feu, com es pot fer difusió? Perquè tot això, clar, es queda una mica allà. Sí que no sé si la revista Terme, que coediteu amb el Centre d'Estudis Històrics, això hi ajuda, però clar, se us queda moltes vegades la informació allà. Sí, la revista Terme és un producte que ja existeix des de l'any 87 i allà el que s'incabeix és la recerca més científica, d'acord? Nosaltres la difusió... Ara el que fem, que una cosa que no es feia, és que qualsevol fons que arriba, l'últim pas no és la descripció, sinó pensar alguna acció de difusió. D'acord? Llavors la difusió passa per fer-ne una exposició, per fer-ne una conferència, per fer-ne unes jornades, per fer-ne un seminari, per fer el que et vingui al cap. D'acord? Aleshores sempre mirem de trobar alguna aliança amb algun sector que pugui tenir interès en aquella documentació i muntem de seguida alguna activitat. A la revista Vallesos, em sembla que també alguna vegada... La revista Vallesos no para de demanar-nos coses, sí. Vosaltres també agraïts, no, suposo? Sí, home, i tant. Sí. No, i tant, sí. O sigui, revista Vallesos, TV3 aquest matí, vull dir, des de Grècia va arribar unes consultes ara a principis d'any, i cada dia hi ha trucades molt interessants o consultes molt curioses, sí. Anem a un altre pas, a un altre indret. Ets president de l'Associació d'Arxivers de Gestors de Documents de Catalunya. Presentem-la. Què fa aquesta associació? Bé, l'Associació d'Arxivers és el que podríem entendre un col·legi professional. Tot i que mai jurídicament hem sigut col·legi, és l'entitat que s'ocupa de vetllar perquè l'activitat professional es desenvolupi en les millors condicions i que els treballadors se sentin dignament tractats, en aquest sentit. I defensem també que la llei d'arxius, que és de l'any 2001, es desplegui de la manera més completa possible i que aquesta necessitat d'arxiu que actualment estem notant, i no és una cosa de fa uns anys, sinó ara, aquests darrers anys de crisi hem notat una necessitat d'arxiu en molts sectors que volem donar-hi resposta. Cada vegada hi ha més necessitat de crear les teves pròpies identitats o de saber què fer amb la teva documentació, perquè per qüestions pragmàtiques, perquè hem de canviar d'edifici, perquè no ens el podem costejar, què en fem de la paperassa, etcètera. Aquí has de donar-hi resposta. I llavors l'altre, diguem-ne, camp de proves més gran que tenim, que realment és on hi ha un desenvolupament professional més possible, és la part de la gestió de documents. És una part potser més àrida de cara a explicar a la ciutadania, però és el que fa funcionar les màquines de les administracions i les organitzacions. Sí, tenir la documentació ben classificada, ben tractada i tenir-la sempre disponible és el que permetrà a les organitzacions ser més transparents. Si no, no ho seran. L'arxiu més consultat de Catalunya quin és? O l'edifici arxivístic? Bé, probablement l'Arxiu Nacional de Catalunya, el que ja s'ha encugat, és el que té més consultes. I del món? El del món, com a arxiu, és complicat perquè no són estadístiques que hagi mirat massa. Però hi ha grans centres que acumulen molt de moviment, fins i tot social i ciutadà, com poden ser els arxius del Regne Unit o els NARA dels Estats Units. Tenen molt, molt moviment i han aconseguit, diguem-ne, fidelitzar molt la clientela i fer moltes activitats i que hi hagi realment tant moviment com, per exemple, les biblioteques tenen actualment a Catalunya. És un sector que allà funciona molt bé, hi ha molt de circuit. Aquí encara hem de fer passos, hem de millorar molt. El passat 23 de febrer, una cadena de televisió, La Sexta, va emetre un fals documental, primer sense avisar, després evidentment es va dir el què, com era Operación Palas, codirigit pel periodista Jordi Évole. Què en penseu d'aquesta innovació? Quina opinió en teniu, tant com a president de l'associació com a també director de l'arxiu? Què en penses d'aquesta prova que es va fer en definitiva? Bé, és una prova per demostrar que tots som intel·ligents i que hem de ser capaços d'estriar el gra de la palla i veure el fals de l'autèntic. I això era un exercici per demostrar que molta de la informació, que ara tenim volums exageradíssims, que es transmeten diàriament per tots... a nivell multicanal, ha de ser analitzada críticament. Llavors el que van agafar ells és un cas que és molt paradigmàtic a Espanya i en vam voler fer la prova. Nosaltres com a associació ens hem posicionat darrerament sobre un dels aspectes d'aquest producte que va fer La Sexta,
que és el tema de l'accessibilitat als documents pròpiament, el procés judicial que va haver-hi al voltant del 23F. I la resposta que donava el programa no era suficient. El Tribunal Suprem havia d'haver donat molta més resposta del que allà es diu que es podria donar. És a dir, ha de ser possible poder accedir a aquesta documentació i poder-la utilitzar i veure la veritat de tot aquell. Si no, doncs anem allargant el mite, tots els mites que hi ha al voltant del 23F, clar, des del rei fins si Alfonso Guerra estava o no estava, tot això ho anem arrossegant de manera irracional. I acabarem aquí, amb l'Umberto Eco, no? En aquell pare sobre les conspiracions, exacte, i deixem-ho aquí. No? Pare, vull dir, no hi ha conspiracions, va passar el que va passar i els processos judicials són bastant escèptics en aquest cas, o almenys en els últims 40 anys han sigut bastant escèptics. Uh-huh. Per tant, jo crec que hi ha més que respostes i més que tancades per saber què va passar realment. Uh-huh. Què passa? Que tenim una legislació, la de secrets, diguem-ne, d'estat, que és de l'any 68. Clar. Això és molt abans de la transició, no? Ja. És una llei clarament franquista, que és el que impedeix consultar això, però és el que impedeix també veure tota la documentació que hi ha als arxius del Ministeri d'Interior, tots els processos judicials i la repressió franquista, etc, etc. Anem al lloc. Mm. Estem en un any de celebració, estem en l'any del tricentenari. Mm-hmm. Sí que és cert que aquí a Terrassa es va avançar una mica abans, va ser l'any 13. Què es guarda de tota aquella època, de tots aquells fets? Què s'hi guarda? Doncs més del que ens podíem imaginar, perquè nosaltres a l'arxiu vam fer una activitat l'any 2011 en què ja vam voler commemorar aquells fets i vam fer doncs, tot unes conferències i unes taules rodones que van ser molt interessants. I aleshores ja vam fer l'esforç de buscar documentació que parlés dels fets de 1713 i 1714 i en si ho vam allargar a la guerra de successió. Perquè el que ens interessava era veure, diguem, una societat que viu una guerra de manera, doncs, com es viu les guerres, no? De la pitjor manera possible. Vam trobar molta cosa, però ara, darrerament, aquest any mateix, hi ha un investigador que està trobant, vamos, coses fabuloses que permeten explicar molt bé els fets de Terrassa i la relació de Terrassa amb Barcelona i tot plegat. Suposo que els resultats de la investigació es veuran a finals d'any, però està sortint molt de... Perquè quin paper va jugar Terrassa en tot això? Era una vila petita, d'acord? Era una vila molt propera a Barcelona i era un, diguem, un punt, un enclavament doncs, estratègic per poder controlar les sortides que poguessin anar cap a interior, doncs, per exemple, de les tropes que poguessin anar cap al camí de Manresa o poguessin anar cap a la banda de Sabadell, etc. Uh-huh. No? És un enclavament que estava marcat amb una X per les tropes filipistes i van entrar allà i bueno, a més la van cremar, però com a de manera exemplar, perquè la gent, diguem-ne, de les rodalies agafés por, i realment, vull dir, va ser una destrossa, ja dic, aquesta investigació que està sortint ara fan una destrossa tremenda, un 60% de la vila cremada. I tot això veurem, no? Sí, tant. Sí, ara perquè dius... és que té molta gràcia, ja veureu. Clar, dius, aquesta investigació que s'està fent ara, de què depèn que una investigació surti a la llum? Ja ho sé, d'investigar-la, però sí. Clar, els documents ja hi són, no? Però què fa que un ho descobreixi? L'interès, el motiu? Bueno, si no, es quedaria sí, eternament podent... Cada any hi ha alguna cosa a commemorar, d'acord? I això serveix una mica de fil perquè els investigadors triïn. Clar. Sí que hi ha aquell investigador més universitari que té una línia de treball molt concreta amb el seu professor de tesi o el que sigui, i llavors ve a buscar coses molt, molt determinades, però fora de context. No? Però normalment és això, cada any doncs, que celebrem alguna cosa, i si no doncs ens ho inventem, sempre ve algú a investigar allò. No? I ara toca 1714. Ara en general, per això, els terrassencs coneixem la història de la ciutat? Sí, però es coneix més per l'anècdota, més... Hi ha una tendència, suposo que també és riquesa de la ciutat, que és bueno, tots aquells que han sigut hereus d'Aragón i de les cròniques i del voler conèixer una mica el seu passat. I comencen per ells mateixos i després doncs, van voler saber doncs, per què aquests carrers es diuen d'aquesta manera, per què aquesta plaça té aquesta forma, perquè aquesta fotografia doncs, ensenya això i no ensenya una altra cosa. I això a les escoles no s'hauria d'ensenyar? Sí, no, jo crec que a les escoles es fa. El que passa és que les escoles han d'ensenyar més, digue-li ciència, si vols, i mètode de treball, i és més al revés. O sigui, el ciutadà agraeix l'anècdota, satisfà,
En canvi, en l'estudiant el que cal és, diguem-ne, fer-lo treballar i aprendre a com investigar, a com saber les coses. Doncs ho hem de deixar aquí perquè el temps ens tira a sobre. Amb la música ja ens fan fora. Sí, amb la música. Jo acabaria amb un palíndrom, que ets un gran defensor dels haikus i dels palíndroms, però no se me n'ocorreix cap català a l'atac i, per tant, no ho deixem. Deixem-ho, sí, que aquest està, és ben clar i és el que hem de ser. I ja ens animem. Crec. Molt bé, Joan, doncs gràcies per explicar-nos una mica més què és tot això de la pedografia, l'arxivística, etc. Se sap greu no poder aprofundir en temes d'història local, que segur ens estaríem hores i hores. I tant. Gràcies, Joan, i fins una propera. Gràcies a vosaltres. I ens acomiadem, doncs, la setmana que ve, Quico, un altre convidat, una altra història. Adéu-siau i gràcies. Adéu-siau.